Mentre preparem les dues campanyes de recerca arqueològica que dirigeix el museu, estem aprofitant aquests dies de confinament per revisar els materials que vam recuperar l'estiu passat. Ens estem centrant en els objectes de l'excavació del poblat ibèric del Puig del Castell de Samalús, que van sortir en l'àrea nord de la fortificació, concretament a una de les dues torres que flanquegen un accés i que va tenir una ocupació des del segle IV a.C. fins a època republicana. D'aquest darrer període hem recuperat un gran nombre de petits objectes, que són els que aquests dies us anirem presentant. Claus, botons, mànecs, petites peces de joieria i entre tots aquests, un grup del que avui us en volem parlar. Són les peces de joc. Hem seguit trobant taves, que són els astràgals, uns ossos dels peus dels xais que servien per jugar, ja fos llançant-los i recollint-los o utilitzant-los com a daus. També sabem que jugaven a jocs de tauler, com aquests dies de confinament molts de nosaltres encara fem. Els taulers no els hem trobat, però sí nombroses peces de joc, com aquestes fetes de vidre que podeu veure. Verdes, negres, transparents, n'hi havia de totes mides i colors. Les fitxes més nombroses, però, són les de ceràmica, i les menys habituals, les fetes de pedra, que arrodonien i polimentaven, com aquesta que us presentem. Aquestes peces, recuperades el 2019, s'uneixen a la resta d'objectes de joc del jaciment, com aquesta tessera lusòria, que porta escrit en llatí la paraula golafre i el número 4, part d'un joc del que avui no en coneixem les regles. Aquest conjunt de peces de joc ens fa pensar que el joc, en temps dels ibers, era molt més important del que normalment visibilitzem a les sales dels museus. És per això que el Museu de Granollers va comissariar una exposició, Caput aut Navis, que avui està itinerant per molts museus de la província de Barcelona. Si teniu ganes de saber més coses del joc, quan acabi el confinament, la podreu gaudir ben a prop de casa vostra.